i pregunta que trasllada a Miquel Calçada. Bon dia, Miquel. Bon dia, Ariadna. Els joves, com els veus? Creus que eh, ho veuen negre perquè realment ho tenen negre o no? Home, ho tenen... Vaja, no No, no, seré... no, no, no és qüestió de ser original, ho tenen complicat, però vaja, totes les generacions d'alguna manera ho han tingut complicat. Ara, segurament, una mica més. El que sí que detecto és que hi ha unes... Eh, amb aquestes enquestes, i més no, doncs hi ha unes ganes realment de, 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 de posar-se a treballar i de, de buscar-se un futur, no? No pot ser a la nostra generació que era una mica més tranquil tot plegat, no? I anirem fent. Ara no. el doctor estàs entre el present, el futur i el passat, perquè ets el comissari dels actes del tricentenari, mm -hmm. que dona el tret de sortida de demà amb un acte a la seu vella de Lleida. Exactament. El tricentenari, exactament, per què? Per aconseguir què? Home, el tricentenari, bàsicament, perquè és un mandat del Parlament. És a dir, el 11 de setembre la nostra festa nacional, la nostra diada nacional, va ser eh, establerta amb la primera llei que va fer el Parlament eh, recuperat. És a dir, el 1980, la primera llei que promulga el Parlament és la de reconèixer l'11 de setembre com la diada nacional de Catalunya. No? I en aquest sentit, eh, doncs, evidentment, l'any que ve eh, es eh, compliran aquests 300 anys i eh, una de les funcions és, precisament, la de commemorar. Però nosaltres eh, intentarem, vaja, intentarem... El que farem és moltes altres coses, no?, a part de commemorar. M'has de canviar el xip, perquè no és l'any que, eh, que ja Perdó, estem aquest, eh! Perdó, és veritat, portem ja un any i mig... Amb, amb, pensant en l'any que ve o d'aquí dos anys, i, efectivament, ja hi som. Demà. I serà eh, aquest dissabte. Demà. Demà. Què veurem a la Seu Vella? A la Seu Vella el que intentarem és fer un acte eh, institucional però també un acte multidisciplinar que ens ha dissenyat en Josep Maria Mestres i que intentarà d'alguna manera reflectir això que volem posar en valor a través de, de, de les diferents activitats que fem al tricentenari, és a dir, aquest aquest reconeixement, el fet que eh, som aquí, eh, d'alguna manera, relligats amb aquest eh, fil Uh, invisible que ve precisament des del, des del 1714. Una mica uh, uh, reproduir el que és el lema d'aquesta commemoració. el érem, som i serem, i un serem uh, sense punt i obert. No? Uh, la banda institucional a tu et fa por que allunyi els ciutadans de tot el reguitzell d'actes que teniu previstos fer? O no? La banda institucional? Sí, o sigui, els aspectes institucionals que té aquest tricentenari, Pot representar per alguns ciutadans que ho vegin com un pal, parlem clar. Mm. Perquè la història tu ja saps que ara mateix eh, no és que sigui una de les coses que més es vegi eh, de forma atractiva per molts joves, per exemple. Bé, eh, no sé qui ho deia, no? però si no coneixem la història estem eh, condemnats a repetir-la. No? Però tu has palpat I... això, no? Eh, ho he palpat eh, d'alguna manera, sí. A veure, el que he palpat és que, eh, doncs, en fi, pot ser que la gent digui escolti, durant tot un any estrem el tricentenari tot plegat. Bé, és evident que un dels eh, objectius és la commemoració, però n'hi han tres més. És a dir, eh, nosaltres el que ens sembla és que és un bon moment per, d'alguna manera, reflexionar sobre el país que tenim i plantejar-nos què és el que volem i on volem anar. Per tant, un altre dels objectius del tricentenari seria reimaginar. I, I això també intentar que no només sigui de cara a dins, sinó també de cara a fora. És a dir, un tercer objectiu és projectar Catalunya a fora d'alguna manera, el tricentenari, que s'escau doncs, en aquest moment de dificultat econòmica, però també d'efervescència de social, eh, l'hem plantejat no estrictament com un exercici de, de memòria, tot i que ho és, sinó també com una oportunitat per eh, reflexionar sobre quina és la Catalunya que volem. No? I comenceu també amb els nanos, a les escoles i instituts? Sí, és a dir, la commemoració té set eixos, els actes institucionals són uns, però després també tenim un eix de pensament, eh, l'eix d'ensenyament, eh, el de projecció internacional, com deia, eh, el d'economia, etc etc. És a dir, eh, aprofitar i, evidentment, tota la qüestió cultural amb les exposicions. Aprofitar eh, tota la, la, la potència en aquest moment que eh, ja tenen diferents institucions per volcar-la amb, amb, amb el tricentenari. Però, repeteixo, no fer-ho eh, només per recordar o no fer-ho només per eh, rememorar, que això sí, també, sinó eh, per projectar-nos, no? Això vol dir que, en el moment actual, eh? i parlem ja de la consulta, perquè és com t'hi estàs, estàs situant tu, tu ara, en el moment actual de Catalunya, això vol dir que aquelles persones que no estiguin a favor de la consulta, que estiguin contra la independència, estaran... No, a veure, a mi em sembla que... Uh, ho dic vosaltres heu parlat molt d'actes inclusius, transversals... És que jo no crec que... Clar, la gent uh, ho, ho, ho relaciona una mica, no?, però uh, jo el que espero i, el que, i amb el que hem estat treballant és que el programa d'activitats del Tricentenari, uh, tothom, o una gran part de la majoria uh, de la població de Catalunya, uh, trobi alguna de les activitats, uh, doncs, atraients, no?, Uh, en fi, aquí només se'n desmarcarà la gent que se'n vulgui desmarcar. Uh, nosaltres uh, hem dissenyat un programa, uh, com deia, d'activitats, que, d'alguna manera, mm, pot, uh, pot... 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 Uh, qualsevol, qualsevol persona hi pot trobar algun, algun element que li pugui interessar. No? Uh, per exemple, el 2 de setembre a Montserrat, què passarà? El 2 de setembre a Montserrat? Home, el, eh, jo no sé ara exactament si és el 2 de setembre, em sembla que és no sé si és abans, però en tot cas hi haurà un un acte simbòlic que és eh que és a la, a la plantada del del roure, no? I que això es farà a través de de doncs de la de la terra que que aportarà eh la majoria o tots els municipis de Catalunya, no? Per simbolitzar què? Home, doncs per simbolitzar eh, que eh Catalunya i que el, el la societat Uh, hem tingut aquesta, diguéssim, aquesta voluntat de persistir a través del temps, no? I això se simbolitza precisament amb, amb la plantada d'aquest roure. Eh, uh, nosaltres, com a comunitat, com a poble, com a nació, eh, uh, doncs, uh, amb, amb, amb tot el que hem hagut de, de passar històricament, segurament no hauríem, no hauríem de seguir, no? I resulta que després de 300 anys eh, uh, doncs hi som, i som encara amb, amb voluntat d'anar més endavant. No? I això em sembla que és el que, d'alguna manera, eh, commemorem eh, i ho fem cada 11 de setembre. No? L'11 de setembre, el tricentenari, què celebrarà, que organitzarà? L'11 de setembre doncs, estem plantejant eh, un acte, però que de moment eh, no m'agradaria que encara no, no d'allò, no, no explicar-t'ho. Però una mica. Eh, a veure, tu saps que... En aquest, aquest, en és any, aquest, no, no, aquest és un any... No, aquest és un any... No, no és que necessiti ser discret, però en certa manera sí. No aquest aquest polític, ja saps eh, que és un, eh, un any... No, gràcies, però no. Aquest és un any eh, certament complicat. És un any també... Jo penso que, vaja, almenys per, per alguns i entre els quals jo també m'hi conto un, un any fascinant eh, i que han de passar moltes coses. Va, t'ho posaré una mica fàcil. Els últims 11 Gràcies. de setembre l'Assemblea Nacional Catalana és qui ha liderat els moviments ciutadans. No sé si esteu en contacte amb ells per la cara a la pròxima diada, la diada d'aquest any del 2014. Feu... Podeu fer alguna cosa conjuntament? No, no, eh, a veure, nosaltres eh, tenim un programa propi d'activitats i, i, i estem plantejant un, un acte l'11 de setembre. El que passa és que el format d'aquest acte l'estem encara discutint. No? i, vaja, no et puc dir, no et puc dir res més. Um, de cara a les activitats internacionals d'aquest tricentenari, posa'm algun exemple. Posa algun exemple no, el que voldria fer notar és que... Um, i abans quan em parlaves concretament d'això, si era un pal o no era un pal, i um, em sembla que mai com fins ara Catalunya havia ha estat del focus eh uh, havia estat sota el focus de l'atenció internacional, no? I i em sembla que en aquest sentit doncs és bo que que aprofitem a aquest moment precisament per presentar-nos directament i per presentar-nos com som. No? I eh, el que et deia, eh, presentar-nos en el sentit de que aquest és un, una comunitat, aquest és un poble, eh, aquesta és una nació que, malgrat eh, doncs, eh, totes les eh, vicissituds que ha pogut passar al llarg de la seva història, doncs, eh, doncs encara és aquí, i es vol presentar tal com és. No? Convidareu autoritats d'altres països a aquests actes que es puguin organitzar fora? Sé que hi ha una representació del cos consular eh, a l'acte de demà, i és eh, molt probable que hi hagi autoritats de fora, sí. Confirmats, qui? No, ara no, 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 no en tinc confirmats. Eh, Estic parlant estrictament de l'acte de demà. No? Um, crítiques. Mm. Us han arribat crítiques per diferents bandes, per diferents motius a tu t'han comparat amb els morancos, a tu i el, i el Soler. Això no t'ha molestat? No, perquè, vaja, em hauria molestat més si m'haguessin comparat amb algú altre, però, vaja, escolta, els morancos també, eh, un respecte, no? Per què vas dir que sí quan et van sí, aquesta feina? Eh, uh, a veure, si sí, totes les crítiques han de ser que ens comparin amb els morancos no, o que mesos, ens diguin, eh, uh, no sé, o que es posin amb una, amb una preposició adversativa d'un títol d'una jornada, doncs, eh, uh, vaja, deu ser que eh, uh, ho deurem estar fent raonablement bé. No? Per què vas dir que sí quan et van fer l'encàrrec, Miquel? Vaig dir que sí, doncs perquè um, uh, em sembla que estem vivint un moment, uh, no descobrir res nou, no? certament històric, i que la meva voluntat era d'ajudar en la mesura de les meves possibilitats amb el que, amb el que pogués. Uh, van, uh, van, em van demanar això, em va semblar que, que ho podia assumir i, i per això eh, sóc el responsable del tricentenari. Crítiques per la despesa, pel cost, 3 milions d'euros. Mm -hmm. Quina és la partida que s'endú més diners? No, no és, no és tant... A veure, la crítica pel cost em sembla una, una crítica també... Eh, a... en fi, és ganes d'anar a buscar allò que no, allò que no, no, no té per on agafar-se, entre altres coses, perquè aquest tricentenari, és a dir, el, el, la xifra absoluta de 3 milions d'euros és una xifra important, però si la posem en context i si la, la posem en, eh, al, al, voltant del de, eh, el que significa uns pressupostos per fer una commemoració amb, amb, un, amb un altre àmbit territorial semblant, o amb un, o amb un país normalitzat, doncs això és un, una despesa francament... Eh, petita, per dir-ho així. Però és que, a més a més, el que hem intentat i el que eh, la voluntat ha estat d'aprofitar de, eh, eh, l'ordinari dels pressupostos d'altres departaments, perquè no és només eh, un departament el que, el que organitza el tricentenari, sinó que tenim el concurs doncs, del Departament de Cultura, del d'Economia, etc. Um, eh, en l'ordinari d'aquests departaments, eh, si no hagués estat el tricentenari, ells haguessin fet doncs, eh, doncs una altra activitat, com és evident. Bé, aquest any l'han dedicada al tricentenari. De voluntaris també en teniu? Hi ha, hi ha un seguit de voluntaris, sí. I quin paper tenen ells, els voluntaris, quin paper té el voluntariat, amb què tot això tiri endavant? Home, jo crec que té un paper eh, importantíssim. Eh, en fi, el nostre país, eh, encara que a vegades no, no ho tinguem, eh, no, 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 no en siguem prou conscients, em sembla que eh, som en aquest sentit podem estar molt contents d'això, no? d'aquest esperit de voluntariat, no només per aquesta qüestió, que, que està molt bé, sinó per altres de, de molt més importants. No? De tots els actes que estan previstos, eh, la nieta dels teus ulls, quin és? N'hi ha algun que diguis, ostres, si tinc moltes ganes que arribi aquell dia, perquè això especialment crec que eh, tindrà una transcendència per tu o per els ciutadans, per qui hi participi, no, a veure, jo t'haig de dir que a mi tots els actes eh, em... me'ls estimo, exactament. <laughs> Igual, a mi el que m'agradaria és que un cop eh, s'acabés aquest any del eh, tricentenari doncs, haguéssim pogut aconseguir aquests objectius que et deia, és a dir, eh, el, de, el de cohesionar la societat a l'entorn d'aquest projecte comú que és el de, el de, per una banda, rememorar uns fets eh, que van passar fa 300 anys, però per una altra ser capaços de, de reimaginar quin és el futur que volem i, sobretot, ser conscients que eh, si estem aquí en, en aquestes condicions, d'alguna manera no és per una casualitat històrica, sinó que és com a conseqüència d'una sèrie de coses. No? I en la mesura que siguem conscients eh, d'això i que eh, doncs, tinguem eh, present eh, doncs, tot això, jo crec que podem imaginar eh, un futur eh, francament increïble si em permets. Tu t'imagines que el 9 de novembre hi haurà consulta que se celebrarà aquest no és el meu negociat, diguéssim, però si m'ho demanes a mi com a Miquel Calçada, sí, jo crec que el 9 de novembre anirem a votar, sense cap mena de dubte. I l'endemà? I l'endemà, doncs... Ho uh, sí, home, clar que m'ho he imaginat uh, moltes vegades. Uh, no és un procés fàcil, és a dir, segurament ara no podem, uh, no, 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 no podem acabar d'imaginar el que significa tot plegat, no? el que serà tot plegat. Però avui mateix llegia uh, amb, un, amb un digital feia un recull de les, com es diu això, de les declaracions que feia el senyor Gorbachev amb una visita a Vilnius, no? Uh, I eren, doncs, calcades a les que puguin fer en aquests moments doncs, un seguit de, de polítics de l'estat espanyol, no? Uh, tu... uh -huh. En el sentit això és impossible, això no pot ser, això serà un gran trasbals, home, és evident que serà un gran trasbals, però si es fa és perquè hi ha una voluntat d'una gran majoria de, de poder-ho fer i que esperem que aquesta gran majoria s'expressi. A tu t'agrada la, la pregunta, la doble pregunta que, que està pactada? Creus que anirem, si s'acaba comú en la consulta i celebrant, a votar sobre aquesta pregunta? Uh, a mi l'instrument que ens porti en aquest uh, futur uh, sobirà com a país, doncs, uh, en fi, si és aquest instrument o és un altre, on té tres, on té una, on té d'allò, la qüestió és que ens hi porti, no? Si, aquí hem d'anar-hi, amb un cotxe amb quatre rodes, amb un autocar, amb una moto, amb què hem d'anar-hi, és igual. La qüestió és que hi arribem, a peu, fins i tot, no? I si no s'hi arriba? També és previst aquest Vaja, escenari? Vaja, jo no ho tinc contemplat, aquest escenari. Jo crec que... Jo crec que s'hi arribarà. Però veient entre el que coses... va passar fa 300 anys, uh, veient, si sí, certament aquest país ha sobreviscut, però com ho ha passat, tu et pots imaginar com com pot ser si això no, no tira endavant? No, a mi el que em sap greu, eh, el que em sap greu és eh, que hi hagi eh, concretament una... que el, el, marc amb el qual s'inscriu tot això... Eh, per part dels que no volen la consulta, sigui un marc eh, doncs de, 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 segle XIX o XX, no? no és un marc del segle XXI. És a dir, el segle XXI em sembla que sí ha doncs, una eh, part majoritària d'una societat que s'ha expressat reiteradament amb, amb, aquesta voluntat de, de poder celebrar una consulta, un referèndum, eh, també anomena com vulguis, doncs això s'ha de poder tirar endavant. És que no hi, ha, no, no, no hi veig un, un altre, una altra solució. Oi? Abans me'l deies, el lema del tricentenari, érem, som i serem. Sí. Sabem mm, què ha estat Miquel Calçada, sabem què és, què serà? Què vol ser Miquel Calçada? No, no, jo, escolta, jo estic ara en aquest moment... Ara t'ho pregunto a tu, eh? A, a mi, sí. no... Vaja, suposo que tota l'estona ho has preguntat a mi, no? Sí, però a Miquel Calçada no com a comissari um... del tricentenari. Ho dic perquè d'aquí uns dies també et veurem un altre cop amb Afers Exteriors, programa d'aquesta casa. Efectivament. Això va ser una demanda d'aquesta casa i a la qual, doncs, doncs vaig acceptar i ja estan els programes. On et veurem? Programes. En, en veureu a molts llocs, en veureu, em sembla que començarem la sèrie amb Afganistan, a la base de l'OTAN de, de Kabul, i eh, també per primera vegada farem, Però això ja ho anunciarem, farem, farem un petit canvi perquè no serà eh, estrictament amb un país, sinó parlar d'un tema. Eh, M'agradarà exposar, ara que la Unió Europea d'alguna manera està tan eh, denostada a vegades, no?, eh, doncs a parlar de quina ha estat la història europea fins als anys 50, que és quan, quan comença la Unió Europea, i a partir eh, dels anys 50, eh, quina, quina és la realitat. És a dir, per què ens sembla que és important eh, el procés d'integració europeu, no? Això és el que intentarem també amb un dels programes. Això, feis exteriors, d'aquesta casa d'aquí uns dies, a tricentenari fins al mes de desembre, que és quan acaben tots aquests actes, la commemoració del tricentenari mm -hmm. 1714, comença demà la seu vella de Lleida, perquè és la ciutat la primera que va caure set anys abans que no pas Barcelona. Mm -hmm. I... Sí, no, i a més a més, eh, perquè és un, és un element eh, important, és a dir, quan entren les tropes de Felip V, eh, ja s'ha dit, la seva vella efectivament es converteix en caserna militar, però aquesta caserna militar no va deixar d'existir fins a mitjans del segle XX, fins als anys 50 del segle passat. El meu avi va passar la mili. Doncs eh, no t'haig d'explicar res més, no? I per tant ens sembla ens semblava, vaja, que és, un, que, és un, que és un bon lloc per, per iniciar aquest, aquests actes del tricentenari. Miquel Calçada, que vagi molt bé, comissari del centenari avui a les portes, a només unes hores que es doni el tret de sortida oficial ja amb aquest acte que presidirà Artur Mas, el president de la Generalitat, acte de... És un espectacle, de fet, heu muntat també. És un espectacle multidisciplinari que em sembla que el retransmetrà també TV3. Amb tot i Soler i Sílvia Pérez Cruz algunes dues persones, algun dels dos noms... I amb la direcció aquests... de Maria Mestres. Correcte, al que... capdavant. Mm -hmm. Mm -hmm. Que, per cert, aprofito també per agrair Uh, tant en Joan Maria Mestres com a tots els tècnics i els actors i els intèrprets que participaran demà en, aquesta, en, a, en aquest acte d'inici de les activitats. Ho veurem per TV3. Miquel Calçada, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Fins la pròxima. Gràcies. Adeu.